particulars. Segurament són petites famílies que van fer el seu modus vivendi, la seva forma de destinació dels seus estalvis a comprar aquests habitatges. Per això estic d'acord que a vegades agafem mesures, i no sé si són bones o no, però agafem mesures dient és que Berlín han fet això de posar un topall al preu de l'habitatge i els hi ha anat molt bé. Molt bé, però quina realitat social té Berlín? Amb quines mans està allà? Que a més Berlín no és Alemanya, no és la mateixa realitat que Düsseldorf, com Barcelona no és la mateixa realitat que les poblacions del voltant. Aleshores, què és el que passa? Que no sabem del cert. Jo em faig la pregunta si agafar aquesta mesura de fora i portar-la aquí sense analitzar prèviament quin és el perfil i la realitat que tenim aquí és la solució. Darrerament ens deien que hi havia una... havien trobat una solució pel càncer de mama fantàstic i jo dic molt bé, però si tu tens, i això tots ens hem de felicitar, però si tu tens un refredat, en aquest moment això ben bé no et serveix, no? Doncs això és el mateix, hem d'analitzar quin és el problema real que tenim per aconseguir donar eines i proposar idees sobre la taula. I aquesta... Sí, mira, hauríem d'anar acabant, perdoni. Acabo. Sí, doncs. Aquesta era la nostra idea d'avui, senzillament debatre, escoltar tots els actors i fer-nos responsables tots i cadascú de nosaltres, perquè nosaltres passem la responsabilitat als polítics, però els polítics, com hem dit, els hem de donar eines, idees, mecanismes, perquè després puguin prendre les seves solucions més adequades. Aleshores, bueno, com que s'ha manat una mica el temps, doncs jo només volia acabar aportant algunes idees que nosaltres hem fet, hem cridat a altres sectors i els hem dit què faríeu, no? Igual que ens aportava ara aquestes idees el senyor Bernardos, i les direm molt ràpidament a tall d'exemple només, perquè quedin sobre la taula i perquè els polítics també les escolteu i veieu o analitzeu si poden ser o no viables, no? Es parla de potenciar les bosses de mediació de lloguer social, també, que és una bona feina que estan fent des de l'Agència d'Habitatge de Catalunya. S'havia de fer promoció d'habitatge social de lloguer. Penseu que tenim un 1% del parc immobiliari destinat a habitatge de lloguer social, quan la mitja de la resta de ciutats europees estem en el 20%, doncs cal potenciar això i cal facilitar a les promotores perquè facin habitatge social, perquè serà l'única manera. Cal revisar situacions de protecció urbanística i increment d'edificabilitat. Sempre hem dit des del col·legi que hi ha molts espais que no els posem de lloguer i que tècnicament tenen totes les condicions, però que tenen un problema jurídic, no? Aquelles habitatges de porteria i tal, i per tant no tenen cèdula. I com no tenen cèdula no les podem posar al mercat de lloguer. Doncs si tenim necessitat i tenim espais, per què no busquem aquesta solució? Hem de buscar fórmules de cooperació pública i privada, sí o no, perquè és l'única manera de trobar solucions de consens i estratègies compartides. I bé, aprofitar al màxim aquests recursos pressupostaris pel lloguer i la rehabilitació estatals i europeus, i que hi són, doncs no els desaprofitem. Tenim que programes d'ajuts financers per l'accés al primer habitatge i després totes aquestes que ja apuntava el senyor Bernardos, no? Com treballem amb el tema de reduccions, de possibles reduccions per les rentes rebudes quan les estem dedicant a habitatge social, com podem fer reducció d'IVA per aquelles obres de construcció, millora i rehabilitació dels habitatges, com calculem la base de l'ICIO, de l'impost i taxes d'instal·lació de construccions, instal·lacions i obres per poder fer aquests acondicionaments, com d'alguna manera premiem o incentivem perquè hi hagi aquest habitatge per posar-lo al mercat de lloguer i sobretot disposat als primers requeriments i aquelles persones que els poden necessitar. Bé, doncs, com que m'he passat del temps i no vull que em renyi el moderador, gràcies a tots, us donem la paraula i ara és la vostra. Ojalà trobem entre tots la millor solució. Moltes gràcies. Aviam, anem una mica malament de temps, perquè també hem començat amb retras. Jo el que proposaria seria aproximadament a 11:45 acabar, perquè quedessin el quart 20 minuts per al cafè, que és el que es deia. Per tant, diríem 20-25 minuts de col·loqui. M'han anat passant les preguntes, jo era repartint una mica el joc per no concentrar-los a massa i per mirar aviam si són qüestions que no hagin sortit aquí, doncs si podem anar-les aclarint. La primera seria per al senyor Cleries. La llei de pisos buits afectarà només els bancs o també les societats? És una pregunta, això. A veure, la llei de pisos buits, no diuen, sí, suposo, sí. Sí, l'impost, a veure, afecta no exclusivament a bancs, però pràcticament està dissenyada perquè siguin els bancs grans tenidors els defineix la llei. No és qualsevol persona ni qualsevol entitat, has de tenir un volum d'habitatges en propietat molt, molt, molt alt. O sigui, i aquesta llei no és que, vull dir, no és que no acabo d'entendre... afectarà, no? És que ja ha afectat. Vull dir, aquesta llei ja és vigent des de fa un any.
Sí, però, o sigui, afecta als grans tenidors. Els grans tenidors. Sí. Siguin bancs o siguin societats. Sí, sí, podria ser. Ja seria la resposta, eh? Sí. Gràcies. Aviam, una pregunta per al senyor Àngels Mira, o un comentari, diu: l'Ajuntament està trucant a propietaris a 2 dies del llançament preguntant-los què pensen fer, atès que al pis hi viu una família. En el cas que conec, han aconseguit suspendre el llançament sine die, al·legant que faltava una notificació als Mossos. Un propietari concret ha de suportar els problemes de família sense recursos? No és un cost que cal repartir socialment? I aquí s'acaba la pregunta. No, aviam. No. Aviam, l'Ajuntament de Barcelona, com he dit abans, intenta treballar en diferents àmbits, no? Pel tema de l'habitatge, un d'ells és que sí que hi ha una unitat específica que es diu UCER, creada per l'Ajuntament, que en principi el que fa és intentar evitar els desnonaments amb llançament de la família, sobretot quan hi ha menors a càrrec. És bàsicament quan acostumen a actuar. Llavors, en aquests casos, aviam, si des de l'Ajuntament es té coneixement amb temps suficient de la data de llançament, doncs normalment s'intenten adoptar mesures a través de serveis socials, a través de la mesa d'emergència, que cada mes s'hi destinen un número important d'habitatges, ja siguin dels recuperats propis del parc públic, com els que es aconsegueixen a través de mediació, com habitatges posats per la Generalitat. Però, bueno, com sempre, ja ho hem dit, els recursos no arriben mai a donar satisfacció a les necessitats. I, per tant, és cert que alguna vegada, si hi ha d'haver-hi un llançament, sobretot amb menors a càrrec, s'intenta aturar. Teòricament, sine die, és molt difícil que els jutjats també ho admetin. I també és cert que des de l'Ajuntament, normalment, els que s'intenten aturar més aviat sine die o amb un temps més llarg són els habitatges, sobretot pertanyents a entitats financeres, però sí que d'alguna manera es mira diferent quan l'habitatge és propietat d'un petit tenidor que normalment necessita aquest lloguer per poder viure, o quan aquest habitatge és d'una entitat financera i sobretot producte d'una execució prèvia hipotecària. Això què vol dir? Que dintre de l'escassetat de recursos s'intenta prioritzar quan hi ha habitatges disponibles de mesa d'emergència o a través de tercer sector, o a través de convenis amb entitats financeres, prioritzar aquells llançaments que venen d'habitatges de petits tenidors per davant dels que venen de grans tenidors. Això no obstant, és cert que a vegades es diu: escolta, podrem recol·locar o donar una solució a aquesta família d'aquí un mes, escolta, dóna'ns un mes de coll, i això es fa i s'intenta i es demana en el jutjat, o bé es demana l'acord amb el propi propietari. Molt bé, gràcies. Per la senyora Natàlia, pregunten si en els habitatges que capteu, deu ser Habitat 3, deu referir a Habitat 3, qui i com es marca el preu del lloguer i de les obres de rehabilitació? I també pregunta el responsable del lloguer qui és, Habitat 3 o l'usuari ocupant? Ara, no hi ha com saber. Moltes gràcies. El preu de lloguer es marca per negociació amb el propietari. Quan negociem lloguers, sabem que els bons llogaters poden negociar bons lloguers. Si tu pots acreditar-li amb un propietari que li pagaràs, que li tornaràs el pis en condicions i a més li estàs fent un ajut a la rehabilitació, la capacitat de negociació d'aquest lloguer, que serà un lloguer moderat de mercat, més moderat contra més se li pugui oferir al propietari, doncs és una mica més gran. Però d'alguna manera estem buscant propietaris que tinguin esperit social i que vulguin col·laborar, però no estem buscant necessàriament mecenes que assoleixin tot el cost de la tasca social. El propietari tindrà un retorn pel seu habitatge moderat de mercat. Aquesta és la idea. M'agrada que em pregunteu sobre el cost de la rehabilitació, perquè em permet introduir un aspecte que jo crec que és molt interessant, que és que la rehabilitació dels habitatges l'estem fent a través d'empreses d'inserció laboral, d'empreses que estan fent un esforç també per integrar en l'àmbit, en el mercat laboral, persones amb dificultats d'accés. El que hem consensuat amb aquestes empreses i amb els tècnics de la Fundació són uns preuaris de rehabilitacions i d'actuacions als habitatges, que són uns preuaris mitjos. La veritat és que quan els hem contrastat amb el mercat sembla que són força competitius.
La qualitat de les reparacions també està sent molt, molt raonable i com que en el cas del programa de l'Ajuntament de Barcelona i d'altres ajuntaments amb els que hi estem col·laborant són fons públics, les adjudicacions de les rehabilitacions s'estan fent a empreses d'inserció que s'han acreditat per torn. És a dir, hi ha una manera de contractació i d'adjudicació d'acord amb el fet de que estem treballant amb subvencions públiques i al mateix temps no està resultant ni més car ni més barat perquè són uns preus que estan consensuats amb les empreses amb les que hi treballem. I finalment aquest pressupost, un cop s'ha tancat des de la perspectiva més tècnica, es consensua i es negocia amb el propietari intentant fer unes rehabilitacions i unes adequacions d'habitatges agosarades i modestes al mateix temps. Intentem primar, evidentment, el que serien elements de seguretat d'instal·lacions, elements de dignitat i de confort de l'habitatge i, amb la mesura del que és possible, elements d'eficiència energètica, perquè també és una qüestió que és important. Molt bé, gràcies. Per al senyor Bernardos, aviam, aquí hi ha moltes preguntes, però en tindrem les que poden ser més distretes, no? més punyents. Diu, no creu que amb el lliure mercat Barcelona acabarà sent de fons d'inversió estrangers i ens expulsarà els d'aquí, com ha passat amb Mallorca i els alemanys? No, el tema és el senzill. Hem de pensar en quines regles juguem. Si juguem a unes regles de que realment el mercat principalment està regit per la inversió privada o li demanem al que és a l'administració que nacionalitzi els habitatges. Jo crec que ningú li demanarà a l'administració que nacionalitzi els habitatges. Veritat que he dit que a la Barceloneta dels seus veïns, doncs, si no tenen un nivell de vida molt superior al dels seus pares, tenen difícil de viure, doncs tres quarts del mateix. Agafem xifres. Val? Quan val un pis de tres habitacions en el centre de la ciutat a Londres? 17.200 euros metre quadrat. Quan val el mateix a París? Deu estar sobre 9.500 euros metre quadrat. A Roma, 9.200. A Múnich, aproximadament 9.000. Bé, si vostès volen, si Barcelona, en lloc de ser la capital de Catalunya, fos la capital de Nigèria, aquests preus no existirien. Si en lloc de tenir un renom a nivell mundial fos una ciutat secundària, no existirien. Si vostès no estan disposats a pagar aquests preus, jo els dic i els faig una alternativa. Se'n van a les Rodalies de Lleida i els dic a molta gent que viu a la Bona Nova i que són inversors. Què prefereixes, el 10% a les Rodalies de Lleida o el 2,5% a Barcelona, al costat de la teva casa, al costat de la meva casa? Si agafes a qualsevol alumne i li dius, què prefereixes, una rendibilitat del 10 o del 2,5? Te diran del 10 i d'aquí te diuen el 2,5 perquè hi ha un criteri d'inversió que no és bo. Jo sostenc la teoria de que invertir a Barcelona en aquest moment és una gran tonteria, perquè realment les plusvàlues, la rendibilitat, ja no està a Barcelona. Jo sostenc la teoria de que havia d'invertir en 2013. Però quan jo deia, i li ensenyava a alguna empresa que en aquella època assessorava, ara assessora altres, i li deia, és la macroeconomia d'Espanya ha canviat, el mercat immobiliari agafarà i es desenvoluparà força perquè tindrem una etapa de tipus d'interès molt baixos, és el moment de comprar. Ai, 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 no, que tinc por, que no el veig, perquè jo faig les meves prediccions en base a el que ha passat en el passat, no en base a la macroeconomia d'aquestes coses que no arribo a entendre, i tinc por. Ara, quan me'ls trobo, perquè hem quedat com amics, quina llàstima que no t'hagués fet cas. Bueno, ja estic acostumat. També en el 2006 vaig dir que jo s'aniria a Norris i tampoc pràcticament ningú em va fer cas. Miri, si vostès tenen inversors patrimonialistes, no m'expliquin sopars de duro com algú me'n diu. Què et sembla? Si compro el Passeig de Gràcia en 1.500, faig una renovació, em costa totalment 11.000 i venc a 16.000. Diu, mira, de pas, li vens la Sagrada Família, a veure si cola.
És veritat que els inversors estrangers estan fent veritables barbaritats, però jo diria que s'estan equivocant. Perquè, escolteu-me, 8.500 euros a Gràcia per un àtic, Vila de Gràcia, està molt passat, eh? Molt passat. I això l'únic que estarà fent és que estem, bueno, 2017 pujarà força, 2018 probablement també, i ahí s'aturarà. I ahí s'aturarà, i si l'economia espanyola va bé, que jo crec que anirà, no hi haurà crisi, però bé. Mirin, el que m'ha fet la pregunta, expliqui-li als seus clients que possiblement això que és que en inversió és tan bo, però que tampoc ens atreveix, és el moment de rotar la cartera. Esperi una mica més, esperi que això encara estigui més boig del que està, vengui i a la vegada compri fora, perquè les rendibilitats que obtindrà seran molt superiors. Aquesta història que jo sempre he explicat, que els preus dels habitatges, com els de la borsa, com els dels bons, com els de l'or, perquè tots són actius, pugen i baixen, o pugen i s'estanquen, que crec que és el que probablement succeirà, doncs continua vigent. Ara, no, és que jo soc molt conservador i el que principalment vull és alguna cosa que pugui presumir de que tinc. Val, doncs això ja no és una matèria d'inversió, sinó és una matèria d'altres aspectes. Val? Perquè jo els dic, si vostès agafen la rendibilitat de lloguer, els preus a la província de Lleida, per exemple, o a la província de Tarragona estan tan destrossats que vostès poden comprar fàcilment pràcticament qualsevol habitatge, fins i tot habitatges sencers, i arribar a una rendibilitat que estarà, sense comptar l'efecte impostos, del 10%. Per tant, el meu consell, sí, si no té molts calés, doncs el que vindran altres que tenen molts calés més que vostè i s'emportaran els actius de Barcelona. Una altra pregunta pel senyor Bernardos, que aquesta és de nota. Diu, com creieu que s'ha de resoldre, regular... Jo el que li demano és que en un minut, si pot ser. Que s'ha de resoldre, regular, controlar el mal anomenat conflicte dels pisos turístics a Barcelona. Una activitat que aporta riquesa a la ciutat, als barris i a les pròpies arques municipals. Ostres, és molt difícil que li demano. En un minut, és que... Soc conscient, que és molt difícil. He d'explicar el tema turisme. Jo de veritat, no sé si perquè he entrat en la bellesa i no m'he donat compte, no sé per què, però hi ha determinades coses que no entenc. I que no entenc d'aquest ajuntament. Anem a veure què genera riquesa i ens l'hem de carregar. Què genera riquesa el turisme? Ens ho carreguem. Diu, agafen, som el segon port de creuers de tot el món. Primer és Miami. No pot ser, ens ho hem de carregar. Som pràcticament, probablement siguem l'única ciutat que el principal visitant és nord-americà. És el principal client, gràcies al turisme, que és de poder adquisitiu. No pot ser, hem d'agafar i hem de fer més motxileros, més hostels, albergs, turisme cutre, que ens sentim més còmodes. Bueno, si tot el contrari de lo que depèn, de lo que vol tothom. Si anem a Nova York, Nova York viu de turisme i finances. Si anem a Londres, viu de turisme i finances. I en pràcticament tots els llocs, el turisme és un tema essencial. Doncs aquí ens l'anem a carregar. A mi em sembla impressionant. Què hi ha que fer? És molt senzill. Tu agafes i realment hi ha una problemàtica que es genera amb els veïns, perquè d'alguna manera, en alguns casos, poden generar problemes de convivència. Però no d'ara, sinó de fa molt temps. Tu tens una normativa en què diu pisos turístics sí, però que estiguin tot al bloc, és a dir, propietat vertical. I dones una moratòria perquè la gent, d'alguna manera, es vagi avançant i anticipant. Perquè recordem que en aquest cas encara hi ha moltes propietats a Barcelona que són de propietat vertical i ara dir no, bueno, és que és algú neudit. Diu, qui són en el fons, el que més contents estan amb l'Ajuntament? Els hotelers estan encantadíssims, els que ja estan, no els altres.
estan encantadíssims perquè diu, de cop i volta la meva rendibilitat ha augmentat moltíssim, no als pisos turístics, no als hotels, clar. De tot, aquí tenim un preu per hotel per nit equivalent al de Londres i en molts moments entre dues vegades i mitja i tres vegades més que Madrid. La rendibilitat dels hotels és brutal. Tothom està intentant comprar israelians, russos, anglesos, francesos, els hotels de Barcelona, diu, perquè això és una oportunitat tremenda mentre estigui aquest ajuntament, perquè la rendibilitat s'anirà a tope. I fixeu-vos, la solució en una frase, no podem perdre el turisme. Escolta, a Madrid el que li encantaria ser com Barcelona, ara també té a la Carmena, que tela, eh? Diu, el turisme de Madrid és, ha de ser una nova manera de fer turisme per jugar al tute. Impressionant. I perdoneu-me un petit incís, i ningú es preocupa d'un tema essencial, del tema dels ocupes, que ara tu te'n vas de casa, te'n vas de la teva casa, te ve algú, et fica allà i t'han fet fora de casa i no passa res, ens hem de preocupar no pel propietari, no pel que acaba pagant impostos, sinó ens hem de preocupar pels ocupes i els manteros. Espectacular. Bé, si em permeten, una darrera pregunta i demano disculpes perquè n'hi ha moltíssims que han quedat al tinter, però és que si no, a la una encara seríem aquí i a la segona taula es queixaran. La pregunta seria per la senyora Anabel Miró. Diu, el meu avi deia, els diners tenen tres estats, sòlid, totxo, líquid i gasós, quan ja te l'has gastat. Penseu que avui encara és vàlid pensar que l'immobiliària és la inversió més segura? Particularment, penso que no. Que la inversió immobiliària és un valor que, per rentabilitat, ara el que dèiem, les rentabilitats que ens donen els productes financers als bancs, doncs segueix tenint una rentabilitat una mica més alta, però que cal tenir en compte la gravació d'impostos, les despeses de comunitat disparades, les plusvàlues quan després tens que transmetre de nou aquest habitatge, que són espectaculars, amb els valors catastrals que tenim a Barcelona, multiplicant pels coeficients, i per tant no és una resposta tan fàcil, no? És una resposta que cal analitzar. Això és una creença i és una realitat cultural que tenim i que per tant jo penso que l'hem d'analitzar i l'hem de tenir en compte. El desig, la il·lusió dels ciutadans a Barcelona i a Catalunya encara és adquirir un habitatge, però que les rentabilitats siguin tan clares, en aquest moment sí que potser són del 2-3% segons l'habitatge que es compri i està per sobre del 0,5% que et dona un producte o que et dona un producte financer i té menys risc que aquests productes de fons d'inversions estrangers que aquí te la jugues, no? Però que no hi ha una vareta màgica. De tota manera, ja que m'heu donat la paraula i per finalitzar i només per posar una mica de contrapunt doncs, aquesta visió del senyor Bernardo, sí que és cert que penso que cal que dissenyem quin model de ciutat volem, que aquests senyors de la Barcelona hem de pensar a on es poden traslladar i que tinguin habilitat o possibilitat de trobar un habitatge digne en altres llocs si els surt millor així o és la seva voluntat i que aleshores també hi ha aquesta col·laboració política-privada que us comentava a través del que ha explicat d'Habitat 3, aquests habitatges que són molts, la borsa d'habitatge que estan en mans privades d'aquestes famílies, que penseu que ningú vol tenir un habitatge tancat perquè sí, és perquè tenen por, perquè hi ha un marc d'inseguretat jurídica, perquè no saben si cobraran el lloguer i perquè no saben quan el recuperaran ni com el recuperaran o si se'l trobaran plens d'ocupes, doncs donem seguretat amb aquest parc perquè aquests propietaris puguin posar tot aquest habitatge en el mercat i després utilitzem aquestes eines que ens estan donant des de l'Agència de l'Habitatge i de fundacions que hi ha moltes altres com Habitat 3 que de moment et garanteixen 6 o 7 mesos de lloguer si hi ha un impagament, et garanteixen mediar si hi ha un conflicte i et garanteixen que t'acondicionaran l'habitatge. Doncs ja està molt bé, nosaltres estem fent molta promoció i ara em deia la Natàlia que han aconseguit molt habitatge gràcies a aquesta intervenció dels administradors de finques. Doncs podem promoure aquestes eines com a eines de solució ara puntual amb aquest problema que tenim, però també donant uns incentius i un marc de seguretat jurídica. Gràcies a tots i ho deixaríem aquí. Solament, aviam, si algun dels altres ponents vol fer una petita cloenda,
o contestar per al·lusions amb alguna qüestió, mig minut, si algú té interès en això, i si no, donem l'acte per acabat. Doncs, molt bé, donem l'acte per acabat i passem al cafè. Molt bé.